Sí, bueno, no ha canviat massa en el sentit de que estem en control de càrregues, també una mica el partit d'Eurocup va ser així, és a dir, intentant que totes les jugadores no passessin dels 21-22 minuts, perquè si no és molt difícil arribar a la jornada de Lliga Endesa amb la gent preparada físicament. Però és veritat que les molèsties que tenen no és de, mira, paro 2 setmanes i després ja estic nova, no? Sinó que hem d'arrossegar aquestes històries durant els següents mesos. No arriben malament, evidentment no estem bé físicament, però no hi ha excuses. Per a mi tenen un equip de 7 jugadores molt bones, molt per sobre del roster que es pressuposa, no? En principi de Gran Canària. És a dir, la base, el Natas, la base francesa, és una molt bona jugadora, han fitxat molt bé amb Jade Louville, que és una jugadora que fica 18 punts per partit i se'ls fabrica ella mateixa, és a dir, una LE americana en el sentit que nosaltres entenem com a americana, no? La que ve t'ajuda a la notació, no? Després tenen a Iris Junior, no? Que ja la coneixem, també una jugadora molt intel·ligent, jove encara, que ha tingut alguna lesió important però que ha sigut capaç de retornar amb força. Un equip, la Senevich, que és una jugadora amb molt bon tir de 3, molt jove també. Jo crec que han fet un planter molt competitiu i com tu dius, amb l'aposta també per Harden, que és una jugadora que ja hem vist que pot postejar, que pot tirar des de mitja distància amb molts percentatges, que és dura defensivament. Jo crec que és un equip molt competitiu. Ja va demostrar, no, a la Supercopa, quasi guanyant a casa a l'Avenida, i estan competint molt bé cada partit. Només són 7 jugadores ells. No, tenen més. El que passa és que si veus el minutatge, veus que hi ha 5-6 jugadores que estan per sobre dels 30 minuts o molt prop dels 30, no? És a dir, això ja et marca el que passa és que són capaces físicament d'aguantar-hi i no han tingut problemes en aquest sentit de lesions, per tant, de moment, clar, la millor eficiència és tenir aquestes jugadores a pista, no? Dius, només són 7 que tenen en rotació, ja, però quines 7? Intentar ser nosaltres mateixos, no? I intentar córrer. L'altre dia, clar, en el moment en què tu perds 26 pilotes i t'anoten 26 punts d'aquestes pilotes perdudes, tu deixes de córrer perquè treus de fons tota l'estona. Quan això passa, quan no som sòlides a darrere, evidentment no podem fer el nostre joc davant. És a dir, està molt relacionat el que fem darrere amb el que podem fer davant. Aleshores, no renunciar a ser nosaltres és ser molt més sòlides darrere, no renunciar a córrer, perquè ja vam veure el tercer quart què passa quan tenim que jugar 5x5. Ja hem dit des del principi que nosaltres som molt conscients de que no tenim el perfil de jugadores que té Gran Canària, Caçà de Mont, etc. No, nosaltres, és el que et dic, si nosaltres fóssim, jo què sé, Avenida Girona, o no sé, no poso noms, però potser tindríem un recanvi ja fa 2-3 setmanes. Jo el que sí que puc dir és perquè ho sé i perquè tinc màxima confiança i sé com treballa aquest club. Des del principi som molt conscients de la situació i tothom està pensant de la seva banda per intentar buscar unes solucions. Però hem d'entendre que som el que som, que tenim el pressupost que tenim, que ara mateix som 12 jugadores, és a dir, que no és fàcil trobar solucions de forma immediata i que aquestes no siguin errònies, no? Però ja et dic, la comunicació des del primer dia és molt fluida amb el Pep Ribas, en aquest cas, i amb l'Aleix, que porten la direcció esportiva, i jo tinc confiança absoluta, i això no és compatible a dir que la situació des de fa unes setmanes està sent difícil a nivell d'entrenos, a nivell d'arribar bé en condicions als partits.